6 de la tarde del día 18 d'abril de 2000, 18 d'abril, 11 d'abril de 2016, es reuneixen a la Casa Consistorial per celebrar sessió ordinària extraordinària del ple. Tots els regidors de la corporació, la senyora alcaldessa, senyora secretària, queda comprovada doncs la concurrència de quòrum suficient d'acord amb el que preveu l'article 98C del Decret Legislatiu 2/2013 de 28 d'abril pel qual s'aprova el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Senyora alcaldessa, podem començar. Podem començar. Comencem pel punt número E, número 1, que és aprovació de les actes de les sessions anteriors. Sí, bueno, les teniu amb la convocatòria, se us van enviar les dos actes. Hi havia l'última ordinària del 2015 i la primera extraordinària d'aquest any, que era el sorteig de membres de la mesa de les eleccions agràries. Vale. Doncs això, toca, vots a, bueno, toca aprovada. Vots a favor? La segona no vaig assistir. Vale. Té l'abstenció o... No, no vaig vindre. No, però dic que si la prova, de fet van vindre pocs a la del sorteig. Sorteig de membres, no hi vam estar tots. Sí, era ràpid. Perfecte. Siguiente. Passem al punt número 2, donar compte dels decrets aprovats. Bueno, està ben aquí, no? Sí, sempre... són tots els decrets del número 184 de l'any 2015 al 39 de l'any 2016, que va ser l'última convocatòria. No, no ho dic bé, això. No, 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 no. No ho dic bé, que n'hi havia més. Aquesta és l'última. Sí. El 49, que és l'última abans de l'última convocatòria. Teniu bueno, la relació, ja ho sabeu, si voleu, si no heu vingut abans i voleu vindre a fer un cop d'ull, aquí estan tots. Sí, sí, ja. Vale. Punt número 3. Donar compte del decret número 26 del pla pressupostari a mig termini. No? Sí, és un dels decrets també, és l'O 26. Voleu que el llegim? Este, bueno, no ho sé, això és... A data 29 de febrer del 2016 s'emet l'informe d'intervenció relatiu a l'elaboració del pla pressupostari a mig termini, coherent amb els objectius d'estabilitat pressupostària del deute públic i la regla de la despesa. Fonaments del dret. L'article 29.1 de la Llei Orgànica 2/2012 del 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera de la LOEPS en endavant estableix que les administracions públiques elaboraran un pla pressupostari a mig termini en el qual s'emmarcarà l'elaboració dels seus pressupostos anuals i a través del qual se garantirà la programació pressupostària coherent amb els objectius d'estabilitat pressupostària i el deute públic i conformitat amb la regla de la despesa. L'article 29.2 de la LOEPSF enuncia que els marcs pressupostaris a mig termini tindran un període mínim de 3 anys i que com a mínim han de contenir els objectius d'estabilitat pressupostària, de deute públic i la regla de la despesa de les respectives administracions públiques, les projeccions de les principals partides d'ingressos i despeses tenint en compte tant la seva evolució tendencial, és a dir, basada en polítiques no subjectes a modificacions, com l'impacte de les mesures previstes per al període considerat. Els principals supòsits en els que es basen les esmentades projeccions d'ingressos i despeses. L'avaluació de com les mesures previstes poden afectar a la sostenibilitat a llarg termini de les finances públiques. L'article 6 de l'ordre H
AP/2015/2012 de l'1 d'octubre, per la qual es desenvolupen les obligacions de subministrament d'informació previstes en la Llei Orgànica 2/2012, que determina l'obligació de remetre anualment, abans del 15 de març de cada any, els plans pressupostaris a mig termini en els quals s'enquadrarà l'elaboració dels seus pressupostos anuals. Per això, resolc aprovar el pla pressupostari a mig termini del període de 2007 a 2019 d'acord amb el següent detall, si podíem haver imprimit. Sí, ho pensem els i... El pla pressupostari el que es fa normalment és en base al pressupost que s'ha aprovat, en aquest cas el del 2016, per als 3 anys següents... No, com? No, 2016. El pressupost del 2016, pels 3 anys següents, hi ha un increment en general d'un 1,5% a tots els capítols. Llavors, la diferència és aquesta. No hi ha cap altre increment més a cap dels capítols, és a tots un 1,5%. Perquè realment és una previsió a mig termini, després un cop has de... Realment, quan te poses a elaborar el pressupost, si hi ha canvis, hi ha canvis. Però bueno, suposo que valdrà que no ens podrem passar d'aquí, digo jo. Bueno, en principi és clar, et serveix per tindre una idea de per on anirà. Sí. És com quan elabores la línia fonamental del pressupost que... Exacte. O si tens un ingrés extra que no comptaves al capítol de subvencions, algo que no es comptava i és per això. Per això es fa a nivell genèric, ja mos ho he marcat, normalment ja t'ho diuen de Diputació, se fa un increment del 1,5%. L'any passat seria el marc pressupostari... Sí, és el mateix. No és que li canviïn el nom, però és el mateix. Bé? No, és donar compte, amb aquest no hi ha votació en aquest punt. És donar compte del decret. Passem al punt número 4, que dona compte del decret número 38 de la liquidació de pressupostos 2015. Des d'on ho llegeixo? Si vols, és que el de liquidació m'explicaràs tu per llegir això. Resolem? Sí, resolem, els hi explico i després us ho explicarem el que ha passat perquè, bueno, no. Sí. Passem al resolc. Aprovar la liquidació del pressupost de l'exercici 2015 que en termes consolidats figura a la primera part. Elaborar i aprovar un pla econòmic financer formulat per l'any en curs i el següent per corregir el desequilibri. Hi ha desequilibri, vale? Donar compte al ple de l'aprovació de la liquidació de la primera sessió que se celebri i trametre la liquidació al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya i al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. El desequilibri ve del 2... Durant l'any 2015... Al fer la liquidació del pressupost hi ha hagut més despeses que ingressos perquè a l'any 2015 es van haver de fer, quan es va fer l'aprovació inicial del pressupost, hi havia una sèrie de despeses que ja se sabia que hi serien però que a l'aprovació inicial no es va poder aprovar perquè no hi eren els ingressos, però que ja sabíem que al fer la liquidació del pressupost del 2014 hi hauria un romanent de tresoreria important, llavors se podrien fer les modificacions. Així es va fer. Així s'han fet les dues operacions més grans, sobretot és el tema de l'obra del carrer Centre i l'adquisició. Llavors, això el que ha fet és com que l'ingrés que has tingut no és tal perquè és romanent de tresoreria, hi ha un desequilibri a la regla de despesa i la liquidació surt negativa. Llavors, t'obliguen a que facis un pla financer per equilibrar aquest desajust entre ingressos i despeses. Que els diners hi són, però com que són diners teus, que no són diners que han vingut de subvencions, toca equilibrar-ho. És això. És això. Compte donat.
si voleu, bueno, ja sabeu, clar, que si voleu vindre a veure el decret o voleu que us l'envio o alguna cosa, digueu i us ho faig arribar. L'informe d'intervenció, això és el mateix. Donar compte, el punt número 5 és donar compte de l'informe d'intervenció corresponent a l'execució del quart trimestre del pressupost del 2015. Això és el mateix, això és un informe que es fa des d'intervenció per informar de l'execució, en teoria, bueno, o sigui, de cada trimestre, que en aquest cas ja és l'última i és on s'explica un cop s'han entrat tots els ingressos i despeses que hi ha hagut. Exacte, per exemple, el 2015 la despesa, el límit de la regla de la despesa estava en 493,95 i la despesa que s'ha fet real són 910,257,97, que ve d'aquesta diferència que ja ens venia de l'altre any i que es regularitzarà ara el 2016. I ja està. Número 6. Ara sí que ja rectifiquem. Ratificar el decret número 23 del projecte del GR99. Això, bueno, no sé si què us sembla. Això ja ho tenim, ja, amb la convocatòria ja... No, en la convocatòria veig que tu portes... Sí, tots els punts a partir de la ratificació hi són, sí. Totes les... Sí. Ja estem amb això. Què us sembla si vaig directament a resol? Per no... Doncs, per tot l'exposat, a partir de lo que ja us hem enviat, col·laborar en el projecte estratègic GR99, Camí Natural de l'Ebre, d'acord amb l'ordre... ARP/375/2015 del 16 de desembre, per la qual s'aproven les bases reguladores dels ajuts del desenvolupament de projectes de cooperació de grups d'acció local de Catalunya en el marc del programa de desenvolupament rural de Catalunya 2014-2020, operació 19/3/2001, i es convoquen els corresponents a l'any 2016. Designar el grup d'acció local Consorci Intercomarcal d'Iniciatives Socioeconòmics 6 com a grup coordinador a efectes previstos en l'apartat 6 de les bases reguladores de l'ordre ARP/375/2015 de 16 de desembre. Manifestar l'interès en aquest projecte estratègic per contribuir al desenvolupament rural del territori i complir amb els compromisos que ens pertoquin d'acord amb l'apartat 8 de les bases reguladores de l'ordre ARP/375/2015 del 16 de desembre i la resolució d'aprovació de l'ajut per part del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Comprometre's a la signatura del conveni de col·laboració amb el grup coordinador en un termini màxim d'un mes a partir de la data de la resolució de l'ajut. Aprovar l'aportació econòmica de 350 euros al projecte estratègic GR99 Camí Natura de l'Ebre. Donar trasllat d'aquests acords a la següent sessió plenària per tal de que sigui ratificada. Tot allò segons el que disposa l'article 47.2H de la llei 7.985 del 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local. I punt número 7, notificar aquesta resolució al Consorci Intercomarcal d'Iniciatives Socioeconòmiques a la plaça Sant Roc 2 de Móra d'Ebre. Això és, ja us ho dic, això, lo 6 demana un líder per a la dinamització del GR99, però és de forma de donar ressò. Sí. Vale? I bueno, pues, s'han presentat per un import de 29.000 no sé què euros per a que hi donen ressò, per a fer cartelleria i de més,
els 300 euros que es fiquen... I els 300... Es fiquen anual, o... No, és per este projecte. Són 150 per esta vegada. I hem de firmar un conveni amb ells i haurem de ficar 150 euros. Com no tenim a l'altra part del riu, doncs també el podem dinamitzar. Ara votem. Sí. Vots a favor, Conoll? Ratificar acord de la Junta de Govern Local número 21/2015 del programa de treball de formació RMI. És el mateix, també us ho he passat, això. És... és pel pla d'ocupació entre Diputació i el Consell Comarcal del 2015. Per tant, passo... Per tot l'exposat, es proposa a la Junta de Govern l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'esmentat conveni en col·laboració entre l'Ajuntament de Garcia i el Consell Comarcal. Segon, donar trasllat d'aquest acord a la següent sessió plenària per tal que sigui ratificada. Tot allò segons el que disposa l'article 46.2H de la llei 7/1985 del 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local. Tercer, autoritzar l'alcaldessa perquè signi el conveni i la resta de documents que possibiliten la bona finalització de l'esmentat acord. I se sotmet a votació i s'aprova. No, perquè això era així. Se sotmet a votació i s'aprova per unanimitat el senyor Massip, el senyor Escolda i l'alcaldessa, la senyora López. I perquè... Es ratifica també l'acord que es va prendre per junta, perquè poder-ho portar ja... El Consell ens demanaven que els hi... La resposta, doncs això, a finals d'any, va ser abans del 31 de desembre, havien de tindre ja l'okei. Llavors vam quedar que es faria per junta i que llavors el primer ple ja es passaria. Ratifiqueu? S'ha faltat? Sí. No té costos econòmics, això, no? No. No? Bueno, 190 i pico euros, sí. És molt baix. No venia determinat aquí, aquí no estava. Punt número 8. Ratificar acord de la Junta de Govern Local. Número 1/2016 de l'adhesió a la contractació agregada a LocalRed. Això és el tema, te l'has llegit? Doncs el que el Red s'acaba el conveni es torna a ratificar a veure si troben entre tots els ajuntaments els preus de les telecomunicacions i tot el que hi puguem tindre més barat. Bé, més barat, a millor preu, perquè com són molts ajuntaments o és un conveni, doncs poden treure millors preus. I passo... Per tot l'exposat es proposa a la Junta de Govern l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'adhesió a la nova contractació agregada esmentada entre l'Ajuntament de Garcia i el Consorci LocalRed. Segon, donar trasllat d'aquest acord a la següent sessió plenària per tal que sigui ratificada. Tot allò segons el que disposa la llei de l'article 47.2H de la llei 7/1985 del 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local. Tercer, autoritzar l'alcaldessa perquè signi els documents que possibiliten la bona finalització de l'esmentat acord. Quart, notificar l'acord adoptat i enviar la documentació sol·licitada al Consorci LocalRed al carrer Llacuna, 166, 9a planta de Barcelona. I se sotmet a aprovació i s'aprova per unanimitat pel senyor Massip, pel senyor Escolda i l'alcaldessa senyora López. Això és per l'internet i els mòbils d'aquí de l'Ajuntament.
Sí. Bueno, funciona bé, hi ha ball lleuger, eh? No, però això no és ni Eurona, ni lo de Netports, ni res, eh? No té res a veure. Això és que Localred és un consorci que a nivell de Catalunya s'encarrega de negociar amb les diferents companyies, amb Movistar, amb Orange... Amb... De què? No, t'hi pots acollir o no. No, t'hi pots acollir o no. Ells de fer lo que fan, és que, com que negocien per moltíssims municipis, aconsegueixen tarifes i condicions més bones que si vas tu sol. L'alternativa seria pues, parlant amb tots amb Telefònica, parlant amb tots amb totes les companyies i a veure quin preu hi treus. I en guany, si Localred aquí ho ha tingut? Ho teníem amb Localred, sí. Però Localred estarà dintre una xarxa, no sé què depèn. Localred estarà dintre una xarxa, l'internet ho farem a la companyia... Clar, amb qui s'han tret millors condicions, ara està amb Orange. Orange i Telefònica, Orange i els mòbils. I el fixe Movistar, Telefònica. En Telefònica. I n'esteu content? Sí, està bé, de preu. O de preu o de funcionament? Sí. És Telefònica, és el telèfon. El funcionament és la volta de l'empresa. N'entro? El que tracta l'empresa és la comercialització socialitzada, o agrupada de tots els ajuntaments. És una compra agregada, llavors el que fan és aconseguir més. Això ho fan, això ve des de moltes d'estes, Localred perquè és Localred, però hi ha l'Associació Catalana de Municipis que ho fa en tema d'assegurances, ho fan en tema de comprar material de paper, bueno, tot material d'oficina, ho fan també per la compra d'automòbils, de pick-ups i bueno, cotxes que necessitis per a recollida d'escombraries, pel que sigui. Ho fan per tema d'ascensors, també hi havia algo de per l'adquisició i manteniments. El que es fa és això, intentar que, com que a Catalunya hi ha molts municipis petits, a part dels pocs que hi ha a la zona de l'àrea metropolitana grans, la resta en general són petits. Llavors, perquè això, un municipi de 600 habitants, pues, te farien el tracte que li puguin fer a un particular, més o menys, se fan aquestes compres agregades per intentar que sigui més econòmic, tindre unes condicions més bones, que no anant tu sol. Vale, doncs votem, ratifiqueu. Sí. Punt número 9. Ah, no. No, és ratificar. Punt número 9, ratificar acord de Junta de Govern local número 5/2016 del pla experimental primer cicle d'educació infantil. Això s'ho vull llegir? Això ja és més. Crec que ho llegeixo tot. Vale. Proposta d'aprovació del pla experimental primer cicle d'educació infantil. L'Ajuntament de Garcia s'ha assabentat que el Departament d'Ensenyament ha ampliat el pla experimentat per incloure el primer cicle d'educació infantil en escoles rurals úniques en el nucli de població i que formin part d'un ASER o no de municipis de fins a 3.000 habitants. Segons aquest pla, l'Ajuntament assumirà les adaptacions que siguin necessàries per condicionar els espais i contractarà la persona educadora amb titulació requerida no normativament, que és una TEI, una tècnica d'educació infantil o educadora, que a més de l'horari lectiu haurà de disposar de temps suficient per poder-se coordinar amb la mestra d'educació infantil i participar en les reunions que l'equip directiu del centre consideri oportunes i les que es trobin recollides en la programació general anual del centre. Les famílies dels infants del primer cicle abonaran a l'Ajuntament el cost del servei, que com a màxim serà el preu públic. No, no l'han ficat. No, perquè no està bé. Establert per a les llars del Departament d'Ensenyament, l'Ajuntament es farà càrrec de les despeses del material fungible. Les places de la llar d'infant són per als infants del municipi i comporta l'agrupació dels infants del primer cicle d'educació infantil de 1 a 3 anys en un sol grup, amb una ràtio màxima de 10 infants. Els infants es poden incorporar en qualsevol moment en el curs escolar, si hi ha places disponibles en el moment de complir l'any.
D'altra banda, l'Ajuntament està assabentat de que aquests ens, que és aquests ens qui ha de realitzar la preinscripció i la matrícula dels alumnes del primer cicle d'educació infantil, mentre no s'hagin adequat els mitjans informàtics al Departament d'Ensenyament. És per tot això, es proposa a la Junta de Govern Local adoptar el següent acord. Primer, sol·licitar al Departament d'Ensenyament la incorporació del pla esmentat amb anterioritat i segons la descripció feta. Segon, notificar el present acord als serveis territorials de les Terres de l'Ebre del Departament d'Ensenyament, que és al carrer Providència 59 de Tortosa. Tercer, donar trasllat d'aquest acord a la següent sessió plenària per tal de que sigui ratificada. Tot allò, segons el que disposa la llei de l'article 47.1 de la llei del 7/1985 del 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local. Se somet a la votació i s'aprova per unanimitat pel senyor Massip, el senyor Escoda i l'alcaldessa, la senyora López. I ara ho haurem de rectificar. Si voleu més explicació d'això, ja us la donaré. Una pregunta, això aquí per experimentar, que vol dir que és de forma provisional per estany i... L'any passat va començar com a de forma experimental i ho van fer... Dos pobles. Godall, recordo, sí. Masdenverge potser, dos. I dos més que ara no me'n recordo. I es veu que el resultat ha sigut molt bo. I ens van, bueno, nosaltres vam demanar informació, en aquell moment quan va sortir van demanar informació, però ja no estàvem dintre el temps de, per a fer este pla pilot. Però, bueno, quan vam demanar informació ens van trucar i va vindre el Toni, no sé si el coneixeu, del Departament d'Ensenyament de les Terres de l'Ebre, junt amb l'Alita, i ens van explicar el que hi havia. El que hi havia és que, com ha funcionat tan bé, això ho han fet a tota la... a tots els pobles menors de, i que no tinguin guarderia a part. Això té un cost. I té un cost elevat que, té un cost elevat que és pagar una TEI. I això va a càrrec de l'Ajuntament. De moment no hi ha quartos, és el típic. No, la gent... I el local l'ha de ficar l'ajuntament o... El que ara han de fer modificacions. S'han d'adequar. Sí. O podria ser la part de l'escola si n'hi hagués lloc. Que en el cas de la torre, per exemple, que ho sé, els nens els fiquen a l'escola. Nosaltres tenim aquesta part d'aquí. Això pues, és una despesa que... Però què fem? El problema estava en que si no mos ha... Una part del bé de càrrec, sinó tot. Sí, els pares tenen un preu mínim que no hi és aquí, és, el preu de és 118 euros. Al mes. 118 amb... El pico no me'n recordo, però és 118 amb algo. Al mes. Després aquí pots pujar o no, però bueno, el preu mínim és 118. I és això. Que com a màxim serà no. El preu públic. No li podràs quadrar. Sí, són aquests... Són... No li podràs dir mal 125. Si quedarà 118. Bueno, sí, això sí. Pots ficar el tope, però no podràs superar. Podíem no fer-ho? Sí, però ens teníem que deslocalitzar. No ho podíem fer aquí baix. Perquè fins ara han fet així, però haver-n'hi aquesta prova pilot ja no faran així. Llavors has d'adequar una altra història que sent... I clar, doncs ja hem tingut que entrar. Vam parlar amb les mares, els hi va semblar mitjanament bé, els hi surt bastant més car del que pagaven fins ara, però és que és el que hi ha. És el que es paga tot arreu. Però ara estarà regularitzat. És molt bé, molt bé. Maimon. Ara estarà regularitzat. Si passa alguna cosa, se'n farà càrrec. Ensenyament i no mos... No. Tot un cos. Sí. El que passa que, bueno, pues, per part de la Generalitat també podrien ajudar una mica més. Però els petits ja sabem que si el paguem, moltes coses no les tenim. No. Els petits. Estic d'acord. L'usuari o l'Ajuntament? Estic d'acord. El problema és tindre dos o tres crios, saps? Tinguessis 8 o 10 o 20.
Això se li farà un contracte anual de curs a curs i després, pues, bueno, si d'aquí 2 anys no hi ha crios, el problema estarà és que si comencem, si n'hi ha un crió, ho haurem de fer. Bueno, okay. Però bueno, és el que hi ha. Bueno, sí, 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 bueno, sí. Si no li, però si li interessa... Però és el que hi ha. I este és el punt número 9. Ratifiqueu? Jo sí. Sí. Sí, no, no tens... No, però la televisió és tancada de vots. Cal deslocalitzar-la, ficar-la fora de... Que les mares es busquin un local, saps? És que... Anem al punt número 10. Texas per recinte, però no era recinte de l'escola. La paga Texas per recinte. Sí, sí, però... Però està dintre del perímetre escolar. L'accés, la recinte no m'agrada, no sé com. Sí, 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 vaig parlar amb Toni, sí, sí, això. En principi, fan així no podria estar. Sí, però l'únic accés és el recinte escolar. Aquí ens van dir que ens... No té una porta interior que tenen l'únic. No, no, l'accés per tenir el recinte escolar. Però bueno... Un passillo o algo, no podrien entrar ni per la mateixa porta... Fa un passillo o l'està... L'està al carrer, este que allà ho fa. Fins aquí dalt, jo fa un passillo d'aquí dalt. El tema de la solució. Sí. Amb este lloc, sí. No, l'escala de Tarragona hi ha per el cul. Escala de Tarragona, potser. Ascensor, sí, per l'escala de Tarragona, potser. Cargols a la llana. Vale, punt número 10. Sí, no? Proposta, aprovació, modificació... Of, número 7, reguladora de la taxa del cementiri. Ho heu mirat? Sí. Pues passem a lo que es proposa al ple. Amb el quòrum de la majoria simple dels membres de la corporació, acordar primer, aprovar provisionalment. Primer, aprovar provisionalment l'exercici de 2016 i els següents, la modificació de l'ordenança fiscal número 7, reguladora de la taxa del cementiri local, conducció de cadàvers i altres serveis fúnebres de caràcter local, que a continuació es relaciona. Article 6, quota tributària. A. La quota tributària es determinarà per l'ampliació de la tarifa següent. Per l'aplicació de la tarifa següent. 1. Assignació de la durada de la concessió. Nínxols, a determinar les categories. Fins ara eren 328 euros. Parcel·les, a determinar categories. Fins ara era 397 euros. Passa a dir que l'article 6, quota tributària, la quota tributària es determinarà per l'aplicació de la tarifa següent. 1. Assignació de la durada de la concessió. Nínxols, a determinar categoria, passa a costar 800 euros. Columbaris, això no passa a costar perquè és nou, seran 700 euros. I parcel·les, a determinar per categoria, seran 397 euros. Segon, aquest acord provisional s'ha d'exposar al públic en el tauler d'anuncis d'aquests ajuntaments per un període de 30 dies des del següent al de la publicació de l'anunci d'exposició al Butlletí Oficial de Tarragona, dins el qual els interessats podran examinar l'expedient i presentar, si s'escau, al·legacions. Tercer, quan no s'hagin presentat reclamacions, s'entendrà definitivament adoptat l'acord provisional. L'acord provisional elevat a definitiu més el text íntegre de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles. Es publicaran al Butlletí Oficial de la província moment en què entraran en vigor.
Contra la present resolució, per tractar-se d'un acte administratiu de tràmit no qualificat, no procedeix a la interposició de cap tipus de recurs. Alguna pregunta? Sí, jo veig que hi ha poca diferència entre els 700 i 800 euros quan un qual té una cosa i l'altra no ho està, no ho crec. Els columbaris 16 poden sortir el cost que ha tingut té d'alt amb 350 euros i aquí es veu, veig que sí que poden treure, en canvi, els mitjos. Així que puja molt de 300 i tipus a 800. Bon. Que ara el cost actual està... Ha fet un estudi de mercat i t'he de dir que els nínxols, doncs compres el nínxol i, bueno, primera que això ho han fet ara i sabem el cost. Ha fet un estudi i els nínxols, bueno, doncs, no? T'ha sortit sí, més o menys sí, això, han parlat pels pobles del voltant, més o menys és això, i comptes que amb els nínxols després has de fer la despesa, si vols, sempre és d'això, de ficar-hi el seu mármol, d'això, i això té una despesa més elevada. En canvi, si tu compres els columbaris perquè pues, ja t'està bé que t'incinerin i compres allò, ja compres amb lo... Diguéssim que ja compres lo columbari, és un mini nínxol amb tot el seu mármol i tot això. I per pobles del voltant pues, veiem més o menys que este preu, ella l'ha fet i li ha sortit això. Home, és que si no pujaríem un 1.300%. Les despeses que hi ha de... mínimes, les que hi ha de personal al llarg de l'any, de, que això està fet de, pel cost efectiu que et van fent des del Ministeri, està fent el càlcul de, del cost que li suposa l'Ajuntament quan la brigada hi ha d'anar a fer cos o el que sigui, i en base a això hi havia, bueno, amb un Excel està fet, el cost que surt el, pel nombre que hi ha, tant de columbaris com de nínxols, el preu que s'havia d'establir. Columbaris no els cal comprar, venen a sortir 50 euros, Més les obres, més... No, surt això. Sí. 400 era el que era el columbari en si. Me penso que eren 400 o 400 i pico. Ara no me'n recordo on està mirant. Tampoc sé exacte. I llavors hi havia això, la feina i després el manteniment que hi pugui haver de, en general del cementiri, no només d'un columbari, clar, sinó de, en genèric. Passem a votació. Vots a favor? Punt número 11. Proposta per aprovació i modificació número 13, reguladora de la taxa de la piscina. S'ho heu mirat? Bueno, ara ho deia. Per això es proposa al ple amb el quòrum de la majoria simple dels membres de la corporació acordar, primer, aprovar provisionalment per l'exercici 2016 i següent, la modificació de l'ordenança fiscal número 13 reguladora de la taxa dels serveis de la piscina municipal, que m'ofego, que a continuació relaciona. On diu, article 6, quota tributària, abonament tota la temporada de juny a setembre, 40 euros, abonament mesos juny i juliol, 25, abonament mesos agost i setembre, 25, entrada de 5 a 65 anys, 3 euros i mig, entrada especial per grups a partir de 10 persones, entrada 2 euros i abonament 15 euros. Passa a ser o passa a dir, article 6, quota tributària, abonament de tota la temporada de juny a setembre, 40 euros. Abonament dels mesos juny i juliol, 25 euros. Abonament dels mesos agost i setembre, 25 euros. Abonament familiar tota la temporada de juny a setembre, mínim 3 persones de la mateixa unitat familiar. Caldrà portar llibre de família. La primera persona, 40 euros. La segona persona i les següents, 25. Abonament de 10 entrades. En endavant té 10. 25 euros i entrada de 5 a 65 anys, 3 euros i mig. Segon, aquest acord provisional s'ha d'exposar al públic en el tauler d'anuncis d'aquests ajuntaments
per a un període de 30 dies des del següent de la publicació, al de la publicació de l'anunci de l'exposició del butlletí oficial de la província, dins del qual els interessants podran examinar l'expedient i presentar, si s'escau, al·legacions. Tercer, quan no s'hagin presentat reclamacions, s'entendrà definitivament adoptat l'acord provisional. L'acord provisional elevat a definitiu més el text íntegre de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de les serveis de la piscina municipal. Es publicaran al butlletí oficial de la província moment en què entraran en vigor. Contra la present resolució, per tractar-se d'un acte administratiu el de tràmit no qualificat, no procedeix a la interposició de cap tipus de recurs. Alguna pregunta? Jo no sé, el que veig que el moment que doneu per a pujar és que no s'havia tocat l'ordenança des de fa 5 o 6 anys. En aquell que hem passat 5 o 6 anys, seria més aviat una raó per augmentar el preu, no per avançar. També com que el cost de la lliga tampoc no s'ha pujat. Estaria bé que és un desigual. Ja no entenc és que s'abaixi. Com que no es donen raons econòmiques perquè els serveis de piscines són els més necessitaris que té l'Ajuntament, més aviat té pèrdues que no pas beneficis en una raó per a... Bueno, jo dono la meva opinió i és un servei més, com estàvem parlant d'un servei de guarderia i ha de ser, el poble també. Nosaltres és una de les piscines més cares de per aquí, I hem pensat que inclús és massa cara com a unitat familiar, perquè 40 euros cada crió, doncs hi ha famílies que no hi arriben, i hem decidit fer això, un abonament familiar. I per altra banda, hem tret l'entrada de 2 euros, abonament de 15 euros, perquè doncs, des d'allà baix, Juanjo i tots se queixaven de que doncs, és gent que està al càmping i només va liar-la. Això ho hem tret i hem ficat un abonament que és una T10, que serà, tu pagaràs 25 euros i amb una creueta, vull dir, cada vegada que anides a la piscina, per exemple, tu hi vas els caps de setmana perquè entre setmana n'hi pots anar, doncs cada dia que anides, vas el dissabte una creueta, vas el diumenge una altra, ho entens? No tens per què anar-hi d'això, hem decidit fer això, criteri deficitari ho és, ho sabem. Però és un servei que dones a la població. Jo crec que pugen més els preus, són bastant cars els d'aquí. No dic de pujar, però m'entén els que no traguin cap on no traguin. Jo vaig veure que hi ha altres piscines, no vaig veure el preu on l'any passat de Flix variava, un preu variava 2 euros en més i l'altre 2 euros. Però hi ha abonaments familiars. Comparar-nos amb Flix, és una mica de greu, només que comparis amb Flix, la Torre, Flix és una mica més gran que Gràcia. Ja, però hi ha una competència més barata a Flix, com a 43, igual no ho sé. 43? Però deficitari, Víctor, et saps que ho és igual. Flix el preu 50 euros de l'Ocià. Però clar, vas complicant la vida a les famílies. Penso jo, és un criteri meu, eh? Un criteri nostre, vamos. Si diguessis educació, em dic que no. Perquè cap de la piscina feia gran, ja ho sé. És tan un capritxo. Ens devem. Entre poc i mal. Una cosa que no ha necessitat, com és educació. No, però bueno, és un servei més. I no està a l'entrada com a recaptació final. Això és una cosa que l'entrada no vol dir res. És la temporada el que ha recaptat, llavors podrem valorar si ha anat o no ha anat, perquè la millor entrada és barata i entra més gent i fas més recaudació, saps? Però l'entrada en si se queda igual, és aquest típic joc. Però fa el mateix. Exacte. Si ha de ser, necessitaria molt més. Per això. Un preu no vol dir res, perquè la millor un preu més barat pot entrar més gent. Però si no veig que al final s'hi ha més sí, però per merda i segur, fes-ho com vulguis. A veure, comparant la diferència, si passa una família que vine a 5-3 i ara van 4, 4 ara és més barat que 3.
Sí, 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 és qüestió de que pues, si una família pugui anar-hi. És intentar que la piscina no es quedi buida. Incentivar, dones unes facilitats al poble i per algo està. Deficitària, ja ho sabem. Bé, hi ha altres fórmules, per exemple, un de, com he dit, el que tenim de Bries Petit. Una cosa que incrementa el cost és, que jo el que comencen a pagar als 5 anys, em sembla, i els 5 estaven, no sé si els 10, 11, 12, han d'anar acompanyats perquè no poden anar sols, perquè no es posa un preu més barat o entre 5 i 10, 11 anys, que són els fills que tenen, que jo també que anar acompanyats. D'aquesta forma, només té que canviar un preu, però un preu diferent, entre 5 i 10 anys. No ho sé. No, mos ha semblat bé esta opció, vull dir, si no... Aquest any provem això i al final de temporada... Sí, mos ha semblat bé esta opció, vull dir... Final de temporada ja es veurà, farem números i... Números són deficitaris. Però, però bueno, valores a veure com t'ha anat. No, més que res, amb la visió allà. Que hi hagi anat més gent, que hagi pogut disfrutar la més gent. Pots dir més o menys gent. Ah, això, és que... El que interessa és això, és que la gent hi vagi. Hi vagi, ja que hi ha una cosa allí que surt deficitària, que d'això, doncs que almenys la gent pugui accedir-hi, que no pel preu no els hi facilitis, doncs perquè una persona, a la millor, una família que té tres crios, 40, doncs és car, doncs a la millor els hi facilites d'alguna altra manera. Subvenció per un igual a la persona que ho necessita i que pot facilitar-hi vagi, o a la persona que... Jo parlant amb la gent és el que ens han demanat i jo ho veig molt normal. Quan trobarem el món? Passem a votació. En favor? Abstencions? 3. En contra? Doncs un en contra. Punt número 12. Proposta d'aprovació de moció de suport de les mobilitzacions i accions contra el pla hidrològic de la Conca de l'Ebre. Se l'heu llegit tots? Perquè això és un rato llarg. Passo als acords. I és manifestar al govern de l'Estat espanyol el rebuig de l'Ajuntament, en este cas de Garcia, a l'aprovació definitiva del pla hidrològic de la Conca de l'Ebre, que va tenir lloc en Consell de Ministres del passat 8 de gener del 2016. Donar suport a les accions, iniciatives i mobilitzacions socials que es facin contra el pla hidrològic de la Conca de l'Ebre. Punt número 3. Donar suport a les accions que el Govern de Catalunya, els ajuntaments, així com altres institucions i entitats socials, presenti davant la Comissió Europea i altres organismes de caràcter estatal i internacional amb l'objectiu de defensar els cabals ecològics aprovats per la Comissió per la sostenibilitat de les Terres de l'Ebre. Demarcar a la Comissió de Medi Ambient Europea que vetlli per l'adequació i el compliment del Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre a les directives europees d'aigua, aus i habitants. Comunicar aquests acords al president de la Generalitat de Catalunya, a la Conselleria de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya i a la Conselleria d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya, al Govern espanyol, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Votem? Votacions a favor? Abstencions? Abstencions? Vots en contra? Jo m'abstinc perquè no estic d'acord amb el control, jo estic en contra del transversament i tot això, però de la forma que està redactat el punt 2, aquí una entitat terrorista posa una bomba i diu que és contra el pla hidrològic i li donaria suport. El que vol aquest suport, que s'entén per donar suport econòmic? No. Si hi ha una maninari, m'abstinc. Econòmic no... Tu t'has abstès? No. En contra? Contra, també?
Ah, perquè has dit abstinc. Vale. No. Punt número 13. Proposta, aprovació, rectificació, inventari de béns. S'ho mirat això? Sí, no? Per tot això, hi ha un bon... Per tot això, l'alcaldessa sota assignat proposa al ple municipal l'adopció del següent acord. Aprovar la ratificació de l'inventari general de béns de la corporació actualitzat a data de 31 de desembre de 2015 i formulat per la secretària que incorpora com a annex els inventaris de béns propis dels organismes autònoms, societats municipals i altres ens dependents de l'Ajuntament. 2. Remetre còpia de l'esmentat inventari al Departament de Governació i Administracions Públiques de la Generalitat de Catalunya i a la subdelegació del Govern. Aquesta també s'ha de votar, no? Sí. Vale. Vots a favor? Punt número 14. Proposta de la delegació de la taxa del 1% a base, 1,5% a base. S'ho heu llegit això? Vale, doncs passo al cor de ple, vale? Passo a llegir l'acord. Examinada la proposta de ple de l'Ajuntament i després del corresponent debat, bueno, amb la majoria exigida de l'article 47.2 de la LRPRL, de la redacció donada per la llei 57 del 2003, el ple de l'Ajuntament acorda, primer, aprovar la delegació de les facultats que a continuació s'indiquen, amb les funcions que es detallen a l'annex 1 del present acord, la titularitat de les quals pertany a aquest ajuntament a favor... És meu? Sí. Oh, però on t'anava? Segons... Aprovar la delegació de les facultats que a continuació s'indiquen, amb les funcions que es detallen en l'annex 1 de la present acord, la titularitat de les quals pertany a aquests ajuntaments a favor de la Diputació de Tarragona, que les podrà dur a terme a través dels serveis o ens instrumentals que a tal efecte determini, segons l'abast i les condicions que s'estableixen al present acord, de conformitat amb l'establert pels articles 36.1.b i 106.3 de la LRPRL, article 4 de la LRJAP-PAC i article 7 del TRLRHL. Delegació de la recaptació en període voluntari, en període executiu i la inspecció de taxa per utilització privativa o aprofitament especial constituït en el sòl, subsòl o vol de les vies públiques a favor d'empreses explotadores per tal, tant les que afectin a la Generalitat o una part important del veïnat com les que no. Primer, revocar la delegació de les facultats indicades a continuació, la titularitat de les quals pertany a aquests ajuntaments de conformitat amb l'establert en l'article 106.3 de la LRBRL i l'article 4 de la LRJAP-PAC. Renovació de la recaptació en període executiu de les taxes i preus públics de forma genèrica. Delegació adoptada per acord de ple municipal del 31 de maig del 2001. Segon, aprovar i incorporar al present acord l'annex 1 del conveni
regulador de la Diputació de facultats de gestió, liquidació, inspecció i recaptació d'ingressos a favor de la Diputació de Tarragona, on s'indiquen totes les delegacions conferides. Tercer, la durada per la qual s'acorda la present delegació s'estableix fins al 31 de desembre del 2020, prorrogable per reconducció tàcita per períodes consecutius de 4 anys, la qual es produirà llevat que qualsevol d'ambdues administracions acorden deixar de sense efectes l'esmentada delegació, en el que haurà de notificar-se amb una antelació mínima de 3 mesos. Quart, la presentació dels serveis que es derivin de la delegació que contempla el present acord comportarà una compensació econòmica que consistirà en el pagament dels imports especialitzats en l'article 5 de l'ordenança fiscal reguladora de les taxes per la prestació de serveis i la realització d'activitats administratives delegades o encomanats a base de gestió d'ingressos. Cinquè, per la realització i execució de les funcions delegades, la Diputació de Tarragona s'entendrà a la normativa general aplicable, això com a la normativa interna dictada per aquesta, en virtut de les seves còpies facultats d'autoorganització per a la gestió dels serveis atribuïts. Sisè, notificar el present acord a la Diputació de Tarragona als efectes que, per la seva part, es produeixi a l'acceptació de la delegació conferida. I setè, facultar al senyor alcalde, alcaldessa en aquest cas, de l'Ajuntament de Garcia per la formalització d'aquells documents que siguin necessaris per l'execució o desenvolupament del present acord. Bueno, ho expliquem, sí, perquè això és un rotllo. Això és de la taxa que es cobra actualment de l'1,5% a les empreses elèctriques. Fins ara, qui se n'encarrega de la recaptació, gestió, en cas que hi hagués reclamació, tot, és l'Ajuntament. I des de base ens han ofert, com a molts dels altres impostos i taxes, portar ells tot el tema de recaptació i, de fet, ja passar directament amb ells i les empreses, de fet, a nosaltres ja no s'hauran ni de posar en contacte amb nosaltres. I no sé si recordeu que cada mes i cada trimestre enviaven els fulls amb les seues lectures, el que pujava, llavors ells ja feien també els càlculs, si ens quadrava o no ens quadrava. Això directament ho hauran de passar a base. I si n'encarreguen més de base. Això és... No, dic que això és perquè aquell senyor, que no sé com se diu, no me'n recordo. Valdi no. Borja. Jaume Borja. Ens va dir doncs que ho han començat a fer perquè els càlculs que fan, pues... Bueno, sí, clar. Fan els seus càlculs. O te'n fies o no te'n fies. I tu els dius si guana i els... Clar, tu els dius si guana i tu els reclames els càlculs que ells han fet. Clar, el reclam és l'1,5% en base als càlculs que ells ja passen, no hi ha manera de... Per això hem decidit fer aquesta prestació i mos hi volem adherir, ja està. Vale, vots a favor? Sí, però és el millor ara. Abstencions? Ah, sí que sí? Ah, doncs no m'he fixat, perdona. Esta és una altra proposta de Más de lo mismo, no? És referent al mateix, sí. Vale. Punt número 15. Proposta d'aprovació amb modificació reguladora de la taxa de l'1,5%. És un mai sigue, però bueno, passem a lo que acordem, vale? Sí, per a votar. Primer, aprovar provisionalment per a l'exercici 2016 i els següents la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa
de la taxa per la utilització privativa i o aprofitament especial del domini públic local per a empreses o entitats explotadores dels serveis del subministrament que a continuació es relaciona. Article número 9, règim de declaració d'ingrés. Això és el que tenim. Primer, el subjecte és passiu de la taxa han de presentar abans del 30 d'abril de cada any la declaració corresponent a l'import dels ingressos bruts facturats en l'exercici anterior. La declaració presentada farà referència als subministraments realitzats en el terme municipal i especialitzarà el volum d'ingressos percebuts per cadascun dels grups integrants de la base imposable. Segons detalla l'article 5 de l'apartat 3, desagregada per conceptes, de conformitat amb la normativa reguladora de cada sector. La quantia total dels ingressos declarats pels subministraments als que es refereix la lletra A de l'esmentat article 5, apartat 3, no podrà ser inferior a la suma dels consums registrats en comptadors o altres instruments de mesura instal·lats en el municipi. 2. Les empreses o entitats que utilitzen xarxes alienes hauran d'acreditar la quantia satisfeta al titular de les xarxes a fi de justificar la minorització d'ingressos a què es refereix l'article 5, apartat 2 de la present ordenança. Comprovat el contingut de la declaració i, en el seu cas, la documentació aportada o requerida, es practicarà la corresponent liquidació que es notificarà als interessats i podrà ser satisfeta sense recàrrec en els períodes de pagament voluntari previst en l'article 62 de la Llei General Tributària. Quart, la presentació de les declaracions després del termini fixat en el punt 1 d'aquest article originarà la liquidació de recàrrec per la declaració extemporània, segons el que preveu l'article 27 de la Llei General Tributària. Passa a ser, l'article 9, règim de declaració d'ingrés. 1. S'estableix el règim de liquidació a cada tipus de subministrament que tindrà periodicitat trimestral i comprendrà la totalitat dels ingressos bruts facturats en el trimestre natural al que es refereix. El cessament de la prestació de qualsevol subministrament o serveis d'interès general comporta l'obligació de fer constar aquesta circumstància a l'administració municipal. Els subjectes passius de la taxa han de presentar durant el mes següent a la fi de cada trimestre natural la declaració corresponent a l'import dels ingressos bruts facturats durant aquell. La declaració presentada farà referència als subministraments realitzats en el terme municipal i especificarà el volum d'ingressos percebuts per cadascun dels grups integrats de la base imposable, segons detalla l'article 5 de l'apartat 3, desagregada per conceptes de conformitat amb la normativa reguladora de cada sector. La quantia total dels ingressos declarats pels subministraments als que es refereix la lletra A de l'esmentat article 5, apartat 3, no podrà ser inferior a la suma dels consums registrats en comptadors o altres instruments de mesura instal·lats en el municipi. 2. Les empreses o entitats que utilitzen xarxes alienes hauran d'acreditar la quantia satisfeta al titular de les xarxes a fi de justificar la minoració d'ingressos a què es refereix a l'article 5, apartat 2 de la present ordenança. Comprovat el contingut de la declaració i, en el seu cas, la documentació aportada o requerida, es practicarà la corresponent liquidació que es notificarà als interessats i podrà ser satisfeta sense recàrrec en els períodes de pagament voluntari previst en l'article 62 de la Llei General Tributària. La presentació de les declaracions després del termini fixat en el punt 1 d'aquest article originarà la liquidació del recàrrec per declaració extemporània,
segons el que preveu l'article 27 de la llei, general tributària. Segon, aquests acords provisionals s'ha d'exposar al públic en el tauler d'anuncis d'aquests ajuntaments en un període de 30 dies des del següent al de la publicació a l'anunci d'exposició al Bolletí Oficial de la província, dins el qual els interessats podran examinar l'expedient i presentar, si s'escau, les al·legacions. Tercer, quan no s'hagin presentat reclamacions, s'entendrà definitivament adoptat l'acord provisional. L'acord provisional elevat a definitiu, més el text íntegre de l'ordenança fiscal reguladora, es publicaran al Bolletí Oficial de la província, moment en què entraran en vigor. Contra la present resolució, per tractar-se d'un acte administratiu de tràmit no qualificat, no procedeix a la interposició de cap tipus de recurs. Quines empreses afectes? Endesa? Endesa, que n'hi ha, són tres. Iberdrola. I el tràmit també? Les línies d'atenció paguen? Per què no paguen? Jo des que hi soc, les que sempre han enviat i paguen són les Endesa, que n'hi ha tres de diferents. Iberdrola i Gasnat. No, no, però d'Endesa hi ha Endesa 21, Endesa, hi ha tres tipus d'Endesa. Iberdrola i Gas Natural. I Telefònica i Telefònica? No, perquè no sé exactament com va el tema, però no. En el tema aquest de la taxa de l'1,5 són aquestes 5. També te'n fas explicar que també fas més sol d'1. Sí. Tant la planta elèctrica, de transport, com la de telefònica. I amb este, no sé si, perquè amb esta parrafada, realment el que canvia aquí és la... Fins ara era anual, si ells sí que t'anaven enviant, però realment l'obligació era... No, fins ara era que havien de presentar abans del 30 d'abril de cada any la declaració corresponent a l'any anterior. I ara serà trimestral, perquè volen tindre-ho més controlat i així poder estar més al davant. Esperem que vingui per fer la... Ara hem vist l'import d'increment de valors terreny i naturalesa urbana. No, no, això està malament. Això, el que ha llegit, no? Al final de tot, el punt tercer. Sí, el punt tercer per error, perquè vaig fer copiar i pegar, i fica ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles i no és este. Està ficat per error així. No està bé. Pare, no és pagat? Telefònic. Sí, sí, sí. Rep de les línies d'atenció. I telefònica? Sí. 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 I la d'alta? La d'alta és una d'alta que és de 220.000, l'altra molt alta de 400. I la de cosa 300 més, perquè també és de mitja o d'alta. Tu ja més alta més segures. Aquella és d'alta, 220. Això hi ha tres d'alta i la segona és mitja, tot més. La mitja és 200, també s'ha fet el poble. No, no, una de les altres fibres. Bueno, però l'altra, sí. És alta que és de 200.000, molt alta, de 400. La mitja, que ho he dit, ho preguntaves si s'ha de pagar. No, és que ells se n'encarregaran, però jo això ja no ho sé, ja li preguntaré a Balti. Ja li preguntaré a Balti. Telefònica, però no fa servir, té passacables. Sí, sí, no, estos també paguen, el que passa que això, el que diuen ells, és el que els reclama. Em sembla que sí, em sembla que les cartes estes també... Hi havia telefònica? Sí, perquè ho rebo jo, no? I dic que va... Sí, potser així també, telefònica. Les tres endes, segur. Iberdrola i Gas Natural. I Gas Natural, bueno, totes les empreses que utilitzen sol o equipaments municipals per a fer la seva feina, diguéssim. Ai, per a... Bueno, ocupació. Per passar. Les coses. Sí.
Sí. Dos cables. Han votat? No, no. Hauríem de votar. Perquè la part que és privada que passa per la meva finca, jo he cobrat. No passa cap. Vale. Perquè això ho cobres perquè passa pel carrer. Sí, sí, clar. Perquè té una torre de... La telefònica sí que passa pel poble. Sí, telefònica sí. Per dir que és de bona detenció, doncs... Però es preguntava. La part que passa pel comú... No, ja ho preguntaré, Valti. I abans de l'altre passava pel carrer. Ja ho sé. Ja ho sé. Votem? Votació, vots a favor. Passem a votació, vots a favor? Sí. Tots. Passem al penúltim punt, que és el 16, moció de suport a l'Ajuntament i al poble de Flix pel tancament del Cros. Això s'ho ha llegit? És que si no... Eh? No? Farem un esforç. Este és l'últim. Farem un esforç. Vau pensar que hi havia el mateix. No sé quin, no me'n recordo el dia i vaig anar jo. Va demanar, no me'n recordo el dia ara, ben bé, però hi vaig anar que ho va demanar l'alcalde que li féssim. Sí. Llegeixo per ell que no se l'ha llegit. Moció de suport a l'Ajuntament i al poble de Flix pel tancament del Cros. El propassat dimarts 22 de març del 2016, ja sabem el dia, l'Ajuntament del Flix va aprovar per unanimitat els regidors que composen el plenari de moció que s'adjunta a continuació literalment. La història de la fàbrica de Flix és com la del segle XX, una història plena de sobresalts, d'adaptació als canvis tecnològics i a les exigències dels mercats que, de manera implacable, ha anat imposant el pas del temps. Però per damunt de tot és història d'una gent que amb tenacitat, visió i coratge ha anat esquivant un a un tots els obstacles que han sorgit en el camí. Antoni Zavala, 1997. Avui, el darrer d'aquests obstacles que relatava el president del grup del Cros ens porta a aquest ple. El Cros Flix, darrera inversió mínimament significativa a Flix l'any 1997, que gairebé 20 anys, fa gairebé 20 anys, 100.000 milions de pessetes, un 25% amb origen públic. Des de llavors fins avui res de res, amb un deteriorament continuat de les plantes productives. Una empresa, una factoria, no pot sobreviure sense inversió, sense manteniment en 20 anys. Flix ha viscut una situació complicada cada vegada més. Les dues darreres dècades cada vegada més convençut de que el seu futur no passa per Arcros. Poc a poc, empreses com Inquide o Quemira, que havien apostat per ubicar-se a Flix, se n'adonen de qui tenen al costat i es desvinculen d'un perillós company de viatge i busquen lluny de Flix el futur dels seus actius cercant solvència i fiabilitat i fugint del Cros. La de Flix, la factoria que va ser el principal centre de producció, negoci i ocupació d'Arquímia, una factoria que durant dècades va generar extraordinaris beneficis que van acabar revertint en altres factories del grup. Poc a poc, el Cros va veure la de Flix com un problema que havia d'abordar separant el seu futur del municipi. En paraules de la pròpia companyia, el Cros continuarà esta política de ganarreficiència teniendo com objetivo el cierre de les plantes menos eficientes i competitives. El tancament de la línia de clor de Flix, en separar els noms de Flix i el Cros, és una prioritat per a la companyia. Com bé diuen, no és un mitjà, és un objectiu que el Cros vol concretar en els propers mesos. Ho van intentar l'any 2013 amb arguments purament econòmics. Ara
ara els arguments són més clars, operatius i estratègics. Flix no té lloc en el futur, en el futur proper de l'empresa. Estem sense dubte davant d'una deslocalització dins del mateix estat. Aircross, al mateix temps i dins del mateix pla de reestructuració que pretén abordar en els propers mesos, contempla el tancament de la línia de clor de Flix al mateix temps que anuncia i anunciarà inversions milionàries en altres plantes del grup, ja anunciades a Sabiñánigo, properament anunciada a Vilaseca. Que ningú es sorprengui, Aircross ha de sorgir fent fora de... No, Aircross ha de seguir fent fora de Flix el que està fent en el nostre municipi. Ha de continuar servint els mateixos clients amb els mateixos productes, però ho farà des d'altres factories del grup. Davant això, no ens podem quedar parats i expectants, ningú s'hi quedaria. No sabem quines complicitats trobarà Aircross. La de la gent de Flix, segur que no. La gent de Flix ha dit prou. La mateixa empresa, amb tota la tranquil·litat i aprofitant la poca concreció de la llei de residus i sòls contaminants al seu informe d'auditoria de 2015. Concretament, a la pàgina 165, sòls preveu una despesa de 2,94 milions d'euros pels propers 9 anys per descontaminar 15 hectàrees de terrenys a Flix, és a dir, poc més de 300.000 euros per any. La mateixa empresa que el passat mes de març va demanar a Aquamet i a l'Ajuntament de Flix reclamant 20 milions d'euros per la utilització dels seus terrenys del racó de la Pubilla per disposar dels seus propis residus ja tractats extrets del riu. La mateixa empresa que gairebé té 15 hectàrees de terrenys contaminats sense cap intenció de descontaminar-los. La mateixa empresa que ha disposat 1 milió de tones de residus al fons de l'embassament. La mateixa empresa que paga els seus tributs amb un any de retard a l'Ajuntament de Flix i garanteix els pagaments a la Seguretat Social hipotecant tots els seus terrenys de Flix, habitatges dels treballadors inclosos. La mateixa empresa, Aircross, que en els darrers anys ha traït els seus jubilats i ha fet fora desenes de treballadors amb l'argument de garantir el futur de la planta. Aquesta empresa, com tothom pot comprendre, no trobarà la comprensió ni la resignació de la gent de Flix ni del seu ajuntament, i esperem que no pugui trobar la tolerància ni la indiferència de l'administració, d'aquella administració a la que maltractada quan li convé que li negocia el deute, que li financia les inversions, que no li fixa termines per descontaminar, que no l'obliga a prestar garanties que cobreixin els seus passius ambientals. Aquesta administració no pot observar impassible el que és una deslocalització encoberta. Per tot això, i perquè entenem que Flix no es mereix les decisions d'Aircross ni de la política d'Aircross envers el municipi, i perquè estem convençuts de que, com deia el senyor Zavala, aquest obstacle, tot i les dificultats extremes i la situació crítica, també el salvarem. Es proposa el següent acord: manifestar la nostra indignació per l'anunci d'inversions que només és possible gràcies a la descapitalització continuada dels beneficis històrics de la planta de Flix, que ha vist com la reinversió de la mateixa ha estat nul·la durant els darrers 20 anys. Remarcar la viabilitat de la planta de Flix amb clients i productes valorats al mercat passa per una inversió a la que ara es planteja. Desestimant aquesta opció, Aircross desatén una vegada més qualsevol mínima responsabilitat social corporativa envers Flix i el seu entorn, que es veu abocat a la situació d'extrema gravetat ocupacional a curt termini. Lamentar que s'utilitzi com a excusa de mal pagador l'anunci del tancament futur per part d'altres empreses del sector per justificar una decisió que obeeix a raons estratègiques que pretenen desvincular el nom de l'empresa de Flix i els problemes ambientals
que la mateixa Ercros hi ha generat. Estem doncs davant d'una acció de deslocalització premeditada que no respon a criteris operatius ni econòmics. Conscients que el futur industrial de Flix fa temps que no passa per Ercros, l'Ajuntament de Flix i la Generalitat de Catalunya estan impulsant un seguit de mesures per a la reindustrialització del municipi que compten amb Ercros com a col·laborador necessari i forçat pel que fa a la disponibilitat de terrenys. Lamentem l'evident ús propagandístic que Ercros fa d'aquestes accions i que en res ajuda al bon fi de les mateixes. Vista la disponibilitat dels recursos econòmics per part d'Ercros, cal exigir que s'accelerin de forma dràstica els terminis de la neteja de terrenys industrials de Flix fins a la seva totalitat. L'actitud actual d'Ercros sembla pretendre que Flix es quedi amb els passius ambientals de la seva activitat mentre es traslladen a actius productius a d'altres emplaçaments de l'estat espanyol. Donat que ni la població ni els treballadors de Flix estan entre les prioritats d'Ercros, l'Ajuntament de Flix vol fer una crida a les administracions i agents socials a intensificar l'actual recerca d'alternatives econòmiques i garanteixin el futur del municipi. Així mateix, el ple de l'Ajuntament de Garcia, en aquest cas, no, Sirà, acorda donar suport a la moció que aprova per l'Ajuntament de Flix i fer arribar aquesta moció a l'Ajuntament de Flix. Votacions? I com dissetè i últim punt, entrem a precs i preguntes. Sé que arregli esta també. Va arreglar les del despatx, però aquestes aquí també. No, ja està arreglat. Bueno, no, lo porto ja sempre. Però com està la barca? Crec que no ha passat. Aquestes festes no han passat. No té bateria, la barca està escollida. Però no està? Quan? Quan? Per la baixa del riu, si l'ho d'aquí... Quan ara baixi el riu l'arreglarem, clar. Bueno, l'arreglarem, ho col·locarem al posto. S'ha d'estirar amunt i... S'ha d'orçar. La roca com està? Com està la D? La roca de Grot. Estem en ello perquè bueno, la Txella, per la Txella està bé. Però bueno, estem amb l'ACA pressionant i bueno, per cert, demà parlaré en ell. Sí, sí, estem en ello perquè per la Txella la feina seva ja està acabada. I estem pues, intentant fer reunions i mitjançant l'Oloasso apretarà per a... Espera que això s'arregli. I el dipòsit de l'aigua? El dipòsit de l'aigua actualment està a la càrcel. La setmana que ve, o no, d'aquí 15 dies, nomenen amb una altra persona i després anirem a parlar amb Madrid amb ell. És que, bueno, suposo que us ho vam comentar, que hi havia un conveni pel mig i tot això, doncs va passar tot lo jaleo que va passar, ara els senyors d'actualment estan a la càrcel i ara... Però estamos en ello, estamos en ello. Suposo que anirem a Madrid. Podria comentar si ficava una presa al centre, però jo no ho faré. Volia comentar una cosa a l'acte de l'última sessió ordinària o tipus ordinària del 15 de desembre, amb les apassació, ajornaments i tot això que hi ha hagut. Estem quasi a 4 mesos de l'últim ple, ens hem accedit del termini durant com està el règim de menys de 3 mesos, doncs això que els motius del passament són justificats, però desmiraven una mica bé, denunciar-nos a... Bueno, en teoria, clar, es feia l'últim dia del trimestre, va haver la defunció de la vida de l'Oriol, i quan s'havia tornat a fer, l'alcaldessa estava malalta i ens ha portat estos quasi 15 dies de...
Sí, sí. No hi ha... Ja, potser sí. No, el que passa que normalment és pel tema de... sí, és per moltes vegades no hi ha prou temes, és allò, doncs, intentar, i perquè pugues entrar a la liquidació i tot, i va bé aquest tema. No hi ha... Vaig també a les factures, però jo crec que l'any passat hi havia setembre, octubre, dos, un al voltant dels 600 euros de pagaments al Canal 21. Tenim un conveni de 4.000 euros per aquest any de gener a desembre. I l'any passat? Ostres, t'ho vaig dir que t'ho miraria, ara no me'n recordo de l'any passat, però per aquest any hi haurà pagos trimestrals, sí. De 1.200 euros cada... 4.000 més IVA, partit entre 4. Espera, que t'ho diré. I això que aquí les contrapartides de la base de quins serveis, per quins serveis s'ha... El conveni. Sí, doncs vin un altre rato i el veuràs ara, bueno, l'ermita, les festes, hem de fer un anunci, promocionarem més l'horat, sí. Però estan allà i no me les sé de memòria. Jo vaig sentir a la reunió que comentàveu que s'havien autoritzat les coses per donar-nos a conèixer, però ja volem que vingui la gent. La setmana s'han vist que la setmana passada trencada ell no hi havia ningú. No, és que la zona d'acampada no podia acampar ningú, que estava el riu desbordat i no es podem deixar acampar. Quants metres cúbics hi havia? 860. Jo rebia de l'EACAT cada dia la... els metres cúbics, que no podies estar a les lleres ni d'això. Jo no me'n faré càrrec d'una cosa que no saps què pot passar i t'estan dient que no ho facis. Igual com la barca no ha pogut passar per aquí. L'embarcador està tort perquè s'ha torçut de la... Si no pot pujar, pensa que ara dintre baixa el teu concert no pot pujar. Si no estaria fora al carrer no estaria tan molt bé. Sí. També. Doncs igual, no entrem aquí. No ho farem. Miquel, ara quan marxi l'ad ja ho parlem amb Juanjo i reimpiarem redis. El que van fer ells és igual. Nosaltres ja ho farem. No, quan baixi el Ribes pujarà i ficarà a posto. Ja jo vaig dir que es feien 11 milions d'euros corresponent als impostos. És que estàs referint a l'impost nuclear? Sí, com està això? Parlant amb... El fons de 5 s'ha creat ja? No, encara no. Però com és que fan 5 sobre 50? Ells cobraran 50 i deixaran 5, 45 els abutxacaments. A veure, això és un impost que ha ficat la Generalitat a les centrals nuclears. Nosaltres n'hi tenim 3. I doncs és un... no ho sé, de quan és l'1 i mig? De quan és l'impost que ha ficat... No sé, però són dos els que diuen. Però són... Són... Són entre 45 i 50 milions el 2016 i d'aquests 45 o 50 milions el 10% van als territoris de les centrals nuclears. I ara, doncs, bueno, els territoris de les centrals nuclears, Terres de l'Ebre... No és motiu de queixa, quan te'n deixes un 10%. Això ho cobra la Generalitat. I com a concessió el 10% ho destinen a les zones. Això ho entenc. Dic tots els consells comarcals, la veritat de tots els pobles, i aquí com vingui, de la Terra Alta se li toca també. Xiquets, és un 10. A veure, jo l'únic que et dic que hi ha el 10 signat, no ho vulguem tot, a poc, penso, hi ha el 10 signat, mos en venen que seran anuals, i el 10% ja anirem plorant a poc, però si li demanem tot de cop no tindrem res. Perquè això és un impost que fica la Generalitat a... T'hem ficat d'una cosa que estàs tu? Clar, bueno, ja, però jo crec que a poc... Estic demanant d'ells. No dic tot, suposem que donem per suplar que són 50 la recaptació neta i destinem 5 aquí. Nosaltres 45 els ficaran a passes a Barcelona perquè
Això no és el que diu gens, eh? Los fons europeus. Los fons europeus. Fem un revés. Lo donat per altres i l'altre per l'antic. Ja no l'havies posat. Víctor. Los fons europeus que arriben a Catalunya. Des que se van crear, un 86% és per Barcelona, un 4,5% és per la província de Tarragona. Quan hi ha desconexió d'Espanya, si hi ha les queixes de Madrid, passa a Barcelona, passarà. No tindrem més aquí quan siguem independents. Tindrem la mateixa cara o menys, que tots siguin com a Barcelona. El problema nostre és que siguem mateix. Depenent de Madrid, de Barcelona. I a la Ribera tot se queda mora. I a la pregunta que falta és del 5, quan sí. No funcionarà, no funcionarà com ha funcionat en Resa, perquè si no ens ho gastarem en festes majors. Funcionarà en plans, en projectes econòmics. No, seran més aviat comarcals. Ara tot està, o provincials, eh? Tot està emmarcat amb activitat econòmica i per pobles no funcionarà com en Resa. Hi haurà un departament a la Generalitat que tu presentaràs el millor projecte, doncs hi haurà més diners o menys. En principi, aquí a la banda d'Escó, va el 66% d'aquest 10%, perquè hi ha dos reactors. I a la part del Baix Camp... De moment, jo també estic d'acord amb tu. Però ara, o tot o res, de moment el 2016 no es cau això. Penso jo, i després ja anirem plorant, clar que sí. Si no t'ho donaràs, no vaig a reclamar res. Si no t'ho donaràs, o reclama ara, no es aconsegueix, o després he de trobar el líder. Després, una vegada que ho tinguin ells, t'ho diran. A més, estic en casa de bona fe. Si s'ha de reclamar, doncs es farà ja. Si s'ha de reclamar més. Crec que agafem això i després... Però bueno, és el de sempre. Si agafem això, hem de donar això, eh? Passa que ara podem fer-ho sols, però... Són nivell de comarca. No, comarques. Comarques. Priorat i tal. No, i això s'hauria de mirar dintre les comarques, o sigui, on hi hagi més d'escolar. No, fem un revés, l'altre sempre va, però esto per nosaltres. Home, ja estaria bé això, però de moment... De moment no, si ja ho fa bé així, ja no hi ha més. No, no, este de moment és català, l'impost. Me falta que les elèctriques no el deixos. Una correcció de política constitucional digui que és legal. No, de moment està aixecat i aquest any entra, aquest any no podem ficar el 2016, i això si no passa res, doncs iran molt. Però clar, és el que li explicava ara mateix amb ell, no serà com en Resa, repartit per pobles, i a tu te toca això, serà amb... No, ho portaran des d'economia. Ho portaran des d'economia i serà per projectes... per a la dinamització, perquè clar, és el que deien. No estem tampoc d'acord perquè si no Escó és el que s'emportarà i... No, doncs... La despoblació està a Escó, està a Mora, està a tot arreu. I si fem algun projecte econòmic bo, és millor que... Això és com la nuclear, perquè Escó, aquí hi ha més risc que Escó que Garcellà. Després és d'un minut. Com el set. Si no és determinada, no. Després és un minut. Si no és un minut, o el falset com allà. És un minut que aquí, si hi ha un minut, no tens. Ja, hi ha un minut, allà dos. Si no és un minut, no tens. Si no és un minut, no tens. Si no és un minut, no tens. Que no comen res. Això, cap de les tres. Les coses, sí. Que ni se n'hagin d'estar a mirar de Trasquera que no cobren res. Això ja dic. Des d'enresa no cobren. És que tens per raó en determinat... Sempre hi ha des d'un sol decisió d'administrar això. Si comencem el repartiment,
siguieron a repartir entre los autlandros, otros 15 días no lo tuvieron, los 15 días no lo tuvieron, para mí. És que si n'hi ha uns plans econòmics, encara que siguin, jo què sé, si és industrialització, per exemple, és al Molló, o és a Flix, o és a Mora, dona igual, perquè si és una indústria serà comarcal, i a quins... És igual a Mora, que Flix... Clar, clar, això... I en canvi, si ho repartixes per pobles, se'n van amb festes majors i amb veure qui fa la plaça més bonica i... que és el que ha passat en Enresa, no? Heu importat que el Molló vol instal·lar una cosa d'institut de formació de... no sabem bé què... Bueno, s'està mirant... Falc. Falc, però encara no se sap res del cert. I el projecte Cascolino ha evolucionat? El projecte Cascolino estarà evolucionat, però el Consell Comarcal està evolucionant, però evolucionarà per unes altres vies, i una segurament serà això. Perquè el Consell Comarcal amb el líder no hi creu. Aquestes 1.000 euros inicials anuals... No, això de moment s'ha de parlar, perquè el Consell Comarcal s'aposta pel GR 99. És un problema, això. És que ho va posar a la banda. És molt difícil. Però és que haurà de ser així a partir d'ara. Inclús amb l'estem, com no ens comencem a canviar el xip i pensar que... El problema que hem tingut aquí sempre, que hem tingut, eh? No que hem tingut aquesta sensació. Que hi ha del meu. Sí, jo per mi, el Pol Gossac s'ha fallat. No ha hagut comarca aquí. No. Sí, perquè la Terra Alta... No per mi, però el Pol Gossac s'ha fallat. A comprar? Sí, finalitzem la sessió. Ah, bueno, sí, queda algo per preguntar. És un cas, ja xerrem, però ells que pleguin ja. Doncs, bueno, donem per finalitzada el ple d'avui.